Una quinzena de persones es van reunir dissabte a Amposta en la segona assemblea de partidaris de l'abolició dels correbous a les Terres de l'Ebre. Ho van fer en una de les principals poblacions on es manté aquesta tradició, ja que la capital del Montsià acull el major nombre d'actes amb bous durant les seues festes majors. Amb tot, des del col·lectiu organitzador de l'assemblea han restat importància a aquest fet i han assenyalat que la trobada s'ha fet a Amposta dins de la voluntat d'estendre el debat al conjunt de les Terres de l'Ebre. Segons assenyalen, la finalitat última és aconseguir que es deixi de fer qualsevol mena de correbou i se substituïsca per altres actes lúdics que no comporten maltractament per als animals. Ho entenem, no? Sí, nosaltres entenem que els correbous és una qüestió tradicional i cultural d'aquí del territori, però això no vol dir que no es pugui combatre, no? Perquè que una qüestió sigui tradicional no és una excusa per no abolir-la. Nosaltres no estem en contra de les festes, al contrari, el que estem en contra és de la tortura animal, i inclús també presentarem alternatives, no? Perquè dins de la festivitat hi hagi altres mètodes o altres formes per poder divertir-se i que a més estigui cabuda a tothom, perquè realment els correbous és per una gent molt determinada, no? Una idea que va sorgir és fer una bola molt gran, molt gran, molt gran i que la gent pugui córrer davant d'ella, no? Que es persegueixi i això. Però ja dic, està tot hilvanat, estem construint el projecte, perquè com és una qüestió també d'aquí, de les Terres de l'Ebre, la gent d'aquí, doncs és tot una mica més lent perquè això és assembleari i anem construint a poc a poc. La primera assemblea es va fer a Tortosa fa poc més d'un mes i la pròxima es podria dur a terme a la Terra Alta. En aquestes trobades analitzen de quina manera es pot posar al damunt de la taula l'evolució dels correbous i per això ja pensen en organitzar en els pròxims mesos conferències, debats i sopars populars.